escull de corall. És salada i decidida, té una banda submarina, trau totes les... Hola, som la Jana. I en Pau, del Pot Petit. I avui hem vingut a l'escola Antoni Gaudí per veure què mengen els nens i nenes al menjador. Ens acompanyeu? Va, som-hi. Abans de començar a cantar, ell es prepara i fa... El que jo destacaria, sobretot, és el treball de benestar emocional que fem, perquè al final l'educació no pots aprendre si emocionalment no estàs bé. Llavors el que fem és treballar molt individualitzadament amb els alumnes, fem tutories individualitzades, tenen un espai de rebuda on poden explicar com se senten, i això per mi és superimportant. Plat de Colors és un projecte d'educació alimentària en els menjadors escolars en el qual treballem en l'àmbit de l'educació alimentària i en l'àmbit d'educació en el lleure. En l'àmbit de l'educació alimentària el que volem és que els infants coneixin els productes de proximitat, coneixin una dieta saludable i en el temps del lleure que l'aprofitin durant l'estona de migdia. Evidentment, nosaltres fèiem activitats dirigides dimarts i dijous, ara hem establert un projecte nou, dilluns i dimecres, per fer racons per això mateix, no? Per evitar una miqueta el grau de conflictivitat o de, bueno, per oferir un espai de lleure de qualitat i oferir alternatives d'oci que també s'ho mereixen. Tenim un equip de dietistes nutricionistes que supervisen els menús i que fan totes les derivades d'al·lèrgies i intoleràncies, a més de totes les propostes de sopar que fem per totes les escoles per si les famílies la volen seguir a casa. És un verdadero lujo y la verdad que esta empresa, o sea, el Plat de Colors, trabaja con producto fresco, siempre de proximidad, siempre intentando mejorar los platos, escucha sobre todo a la canalla, que es el fin son ellos los que nos dicen cómo está. Y la verdad que s'agradece bastante. Estem molt contentes, l'AFA està supercontenta també perquè al final fan activitats doncs, molt adients per l'alumnat en el moment del lleure i també tot el tema del menjar, és un menjar de proximitat, un menjar que són uns menús superelaborats i són sants i amb productes el que deia, no?, de proximitat, que és molt important. Venim molt sovint a mirar el menjador, com funciona el servei, hi ha una comunicació molt fluida i bueno, doncs estem molt contents d'aquesta relació. El producte suele ser sempre fresco, suele entrar diariamente y empezamos a elaborar primero las alergias, las intolerancias, que es lo más peligroso, que tenemos bastantes intolerancias en este colegio. Y bueno, y empezamos ya a elaborar el menú, el primero, el segundo, dietas, o sea, dietas de pancha, postres y todo esto. Y después profesorado, que suelen ser pues, los dos centros, unos 30 profesores suelen haver. Als nens els encanta el dinar està boníssim i com a mestres ens encanta també, de fet, ens quedem la majoria de mestres perquè està molt bo i el José és un cuiner bravo, de Déu. Sí que és veritat que ens trobem molts infants, moltes famílies, que ens demanen com fem les coses, perquè pregunten, les llenties com les feu a l'escola? Perquè a casa no se les menja. Al final és que aquí a l'escola doncs, el nen s'adapta a una forma de fer i de cuinar i això li agrada. Cada mes, de fet, ens proposa una dieta de sopars per equilibrar doncs, els menjars del migdia. Dintre de l'escola fem una cuina tradicional, perquè ens ho podem permetre i podem fer-ho a les cases, per les feines dels pares i les mares. Molts cops és difícil tindre temps per poder-ho fer, però aquí a l'escola ho fem i seguim aquesta base de cuina tradicional tan important per la cuina catalana. Es fa una bona feina des de cuina, les han de ser saborosos i correctes, i després bueno, a casa s'ha d'intentar sempre doncs, fomentar els bons hàbits, però costa una mica. Però bueno, hem d'aconseguir entre tots doncs, lluitar perquè han d'arribar a aquest objectiu. Al final la nostra finalitat és transmetre aquesta alimentació saludable a les famílies i que això ho puguin portar a les cases. Com fàcil amb una bandera i al mig una gran calavera. Com fàcil amb una bandera i al mig...
que lluny senten un crit, han trobat el seu amic. Es reuneixen tots plegats amb les pales carregats. Ja han trobat el seu tresor, no ha estat pas qüestió de sort. Han seguit, no s'han rendit i així ho han aconseguit. Va, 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 superfort, diu! Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Aquesta activitat és una activitat ja per si és molt il·lusionant per a tots els infants, però la presència del Pot Petit ho referma, perquè al final és un grup molt engrescador, sobretot pels infants infantil i de primer cicle, i per nosaltres és un gran premi i un premi que s'emporten els infants cap a casa. Estan superemocionats, ansiosos, i a més hi ha infants que no es quedaven al menjador i avui s'ha quedat explícitament per poder participar en aquesta activitat. És una activitat molt positiva i engrescadora per als nens i nenes i penso que gaudiran molt i s'ho passaran d'allò més bé. Els infants estan superemocionats perquè al final és una activitat, no?, d'aproximar un cantant que és com el Pot Petit, que s'hi fa tanta il·lusió i coneixen. Llavors, bé, doncs hem preparat les cançons, vídeos amb ells, els contes, i estan molt, molt emocionats.